Germans i germanes estimats, que compartiu la joia d'aquesta nit santa. Acabem d'escoltar a l'Evangeli l'anunci que ha canviat la història humana i li ha obert un horitzó fonamental d'esperança. Jesús de Natzaret, el crucificat, ha ressuscitat. És la bona nova que omple d'alegria aquesta nit i tota la vida dels cristians. Fins i tot en aquests temps de pandèmia, perquè ens diu que la vida té sentit, que el dolor i la mort no tenen el domini últim de l'existència humana, perquè Jesucrist ressuscitat ens obre de bat a bat les portes de la vida immortal. Tal com hem sentit, les primeres a rebre l'anunci de la resurrecció són les 3 dones que el diumenge de bon matí anaren al sepulcre portant espècies aromàtiques per acabar d'ungir el cos de Jesús. Estan preocupades per com s'ho faran per fer rodolar la gran pedra rodona que tancava el sepulcre. Però en arribar-hi, constaten amb estupor que la pedra ha estat remoguda i que el cos de Jesús no és al sepulcre. Hi ha un jove, segons que diu l'evangelista Marc, que els diu que no tinguin por, que Jesús de Natzaret no és allà, que ha ressuscitat. A més, els encarrega que vagin a anunciar-ho a Pere i als altres deixebles i els diguin que vagin a Galilea i allà veuran Jesús. La reacció de les dones, però, no és de joia. Esglaiades i plenes de por, fugen del sepulcre sense comunicar el missatge ni dir res a ningú. A nosaltres ens sorprèn aquesta reacció i ens sembla que haurien hagut de sortir corrents a anunciar la bona nova. En canvi, no ho fan. Potser les frena l'estupor sagrat d'estar tan a prop d'un fet que manifesta el misteri de Déu i la seva intervenció en la resurrecció de Jesús. Però, a més, els costa d'entendre i d'acceptar la novetat de l'anunci que els han fet. Els costa de comprendre el misteri de la vida que brolla de la mort. Tenen por davant d'allò que els és radicalment desconegut. I, en canvi, el missatge que han rebut serà el nucli central de la fe cristiana. Per sort, la seva fugida i el seu silenci van ser passatgers i l'anunci es va anar estenent i el va anar repetint l'Església antiga. Jesús de Natzaret, el crucificat, ha ressuscitat, subratllant sempre la identitat del qui va ser clavat a la creu i del que va ressuscitar. Encara avui, el poble cristià anuncia arreu del món que Jesús de Natzaret viu i és vencedor del mal, del pecat i de la mort. La seva resurrecció ens ofereix una visió nova de l'ésser humà, del sofriment, de la mort, de la història, del món. L'Evangeli d'aquesta nit santa ens invita a no quedar-nos mirant el sepulcre buit, on Jesús no hi és. Al contrari, ens invita a anar a Galilea, que és on es troba el ressuscitat. No pas a la Galilea geogràfica de paisatges entranyables a la qual van ser convocats els apòstols segons que hem sentit, sinó a la Galilea espiritual, perquè a la Galilea geogràfica, on Jesús anuncià per primera vegada el regne de Déu, és un símbol de la Galilea espiritual. L'Evangeli d'aquesta nit ens diu d'anar al lloc on ressona constantment l'anunci de l'Evangeli, on podem viure la intimitat amb Jesús
escoltant la seva veu i dialogant amb ell en la pregària. A la Galilea espiritual se'ns diu de fer obra de justícia i de misericòrdia. Se'ns invita a abnegar-nos seguint el model de Jesús fins a prendre la pròpia creu per seguir-lo construint cada dia el regne fins al moment que serem cridats a participar de la seva glòria pasqual. Ell, ressuscitat, el vivent, ens va al davant obrint-nos el camí i ens fa participar de la seva missió. La solemnitat de Pasqua, doncs, no ens porta només la joia de la resurrecció de Jesús el Senyor. Ens fa compartir també la vida nova que ell ens comunica des que pel baptisme vàrem ser incorporats sacramentalment a la seva Pasqua i, tal com diu l'apòstol, vàrem començar a ressuscitar juntament amb Crist. Per això, al llarg de la vetlla, hem anat trobant moltes referències a l'aigua com a al·legoria del baptisme. Se'ns ha parlat de l'aigua que dona vida, de l'aigua que ofega el mal i esdevé pas cap a una realitat nova i salvadora, de l'aigua que sacia la set del cor i que per això l'hem de delejar com la cérvola deleja l'aigua del torrent. Se'ns ha parlat també de l'aigua que brolla de les fonts del Salvador, amb una expressió que ens remet al costat obert de Jesús dalt la creu, d'on brollà sang i aigua. Se'ns ha parlat encara de l'aigua pura que Déu aboca sobre el seu poble per purificar-lo de tota màcula i treure-li el cor de pedra per donar-n'hi un de carn. I finalment, se'ns ha parlat de l'aigua baptismal que ens ha submergit en la mort de Crist, com deia Sant Pau, per tal que nosaltres emprenguem una vida nova, vivint ja en ell fins al moment de la nostra participació eterna en la resurrecció de Jesucrist. Pasqua, per tant, és també la festa joiosa de la nostra incorporació a la vida nova que el Crist ressuscitat ens comunica. Alguns de vosaltres heu rebut el baptisme algun altre any, precisament en aquesta vetlla. Pasqua és la festa de l'inici de l'intercanvi de vida entre el Crist i cadascun de nosaltres. I per això és la festa de la nostra filiació divina. A l'arc que s'obre davant el tron de la Mare de Déu a l'absis d'aquesta basílica, al meu costat dret, hi ha un mosaic representant precisament el moment de la vetlla d'aquesta nit santa, en el qual, quan hi ha baptismes, s'introdueix el ciri pasqual en la font baptismal. Al costat hi ha una frase en llatí, al·lusiva al baptisme, presa del papa Sant Lleó el Gran, que compara la fecunditat de l'aigua a la fecunditat de Maria. Diu, dedit aquae quod dedit matri, és a dir, el principi de fecunditat que Déu va posar en el si de la Verge l'ha comunicat a la font baptismal. Déu ha donat a l'aigua baptismal allò que va donar a la Mare. El poder de l'Altíssim, l'obra de l'Esperit Sant, va fer que Maria engendrés el Salvador, el Fill de Déu fet home. I en l'aigua baptismal, també mitjançant l'Esperit Sant, li ha donat la capacitat d'engendrar fills i filles de Déu. Per això la Pasqua de Jesucrist ens obre un accés al Pare fet d'amor i de confiança filials i ens dona la penyora de viure per sempre en el regne de Crist. Ara, quan beneirem l'aigua per recordar el nostre baptisme i quan renovarem les nostres promeses baptismals, renovem també la nostra adhesió al Crist per viure la novetat de vida pasqual i renovem encara la nostra voluntat de ser dòcils a l'acció de l'Esperit Sant. Fem el propòsit
d'anar cada dia espiritualment a Galilea, és a dir, a trobar-nos amb el Crist ressuscitat per viure amb ell una vida de comunió en la filiació divina i en el servei als altres. Aquesta celebració mateixa forma part de la nostra Galilea espiritual. En l'Eucaristia trobarem Jesucrist ressuscitat i ens nodrirà amb el sacrament pasqual del seu cos i de la seva sang. Que Santa Maria, la Mare de Déu joiosa del matí de Pasqua, ens ajudi amb les seves pregàries a viure com a fills i filles de Déu, com a homes i dones nous, perquè n'hem fet l'experiència i que puguem dir als nostres contemporanis: no tingueu por. Crist, el vivent, fa camí amb la humanitat i, encara que sigui per camins tortuosos, encamina la història vers la seva plenitud de pau, de vida i de joia.